Després de 3 anys sense poder gaudir d'aquesta prova esportiva, el dissabte 24 de setembre, el Club de Triatló Alginet tornava a posar en marxa la Tomaca Trail. Amb més de 400 participants entre les dues proves, a les 9 del matí arrencava el trail de 16 quilòmetres. 15 minuts després eixiren els participants de la marxa. Com a novetat, en aquesta 6a edició s'ha canviat de dia celebrant-se dissabte en lloc de diumenge y se han variado las pruebas, pasan de 21 kilómetros a 16. Pues ha sido una gran responsabilidad para el club, porque llevamos 3 años después de pandemia que no hemos podido hacerla, y la respuesta del público ha sido muy buena, con una participación muy alta. Hemos cambiado el día, hemos pasado a sábado en lugar de domingo, y hemos reducido la distancia. En vez de 21 kilómetros la hemos pasado a una de 16, manteniendo la 10K para caminantes y senderistas. Pues la verdad es que este año la hemos organizado de manera express en un par de meses. Creo que no le hemos dado la divulgación necesaria, pero es una implicación de muchas personas, con lo que agradezco a todos los miembros del club, que ha sido un trabajo muy duro a través de, por ellos. Y además agradezco también a todos los colaboradores. En finalitzar la prova, en la clasificación general femenina, ha guanyat Natalia Bermúdez. Nunca la había corrido, la verdad que no tengo mucha experiencia en las carreras de montaña todavía y bueno, pues la verdad que hay mucho que aprender a nivel personal y con el medio también, pero la verdad que me ha gustado un montón. Tenía mucho senderito llano que se podía correr bien y rápido y me lo he pasado muy bien. En la masculina, els dos primers pòdiums han entrat al mateix temps, però ha quedat primer Víctor Escrivà de Guadassuar i segon Felipe García d'Alginet. Bueno, pues es la primera volta que participe en esta carrera i ha sigut una carrera molt ràpida, en la que al principi hem tingut un poc de confusió en l'eixida del poble, perquè no sabíem molt bé per on estava indicat, però ha sigut la veritat que molt xula, molt divertida. La veritat que és la primera volta que guanyo una carrera i hem entrat els dos de la mà i bueno, pues molt bé, la veritat, una sensació molt xula, molt bé. El meu poble, ja ves, tenia moltes ganes, tampoc m'esperava que estiguin així els meus amics, que ha sigut un xut d'energia que te cague i estic supercontent. Sempre és una carrera que tenia en ment sempre fer-la i guanyar-la, perquè en el meu poble pues ja és tot. Anava molt per acabant, jo estava soles, des del primer moment anava a fer la meva carrera, però a última hora baix del pont he vist que venia darrere i això, ens hem juntat i hem decidit els dos entrar just de la mà perquè crec que és un poc brut a falta de 30 metres pegar l'esprint. Entonces hem entrat just de la mà i el millor que hem pogut fer. Un encontre molt esperat per als amants de l'esport i la natura.